Cada día es una nueva aventura donde lo más importante es disfrutar cada. Felicitat pel senyor alcalde,
que departeix amb el brillant vencedor d'aquesta quarta etapa, triomf de prestigi per Marin van der Mark, que rebrà altres trofeus. Agraïm la presència de l'alcalde de Lleida. Passem al trofeu Diputació de Lleida. Sol·licitem la presència al podi del senyor Òscar Martínez, diputat d'Esports de la Diputació de Lleida, per rebre amb el trofeu Diputació de Lleida el vencedor de la quarta etapa, Marin van der Mark. Corredor nascut a Llamer, als Països Baixos, fa 24 anys, guanyador d'una etapa de la Challenge de Mallorca l'any passat, una etapa de la Volta a Polònia també la passada temporada i també una etapa de la Route d'Occitania a França. Rebrà tot seguit el trofeu RAC. Visitem la presència al podi del senyor Jaume Cabrera, representant del RAC a Lleida, per rebre el guanyador de l'etapa amb el trofeu RAC, Marin van der Mark. Felicitació, i arriba el moment del Brindis Moritz, la cervesa de la volta. Doncs després d'aquest esforç de Marin van der Mark, res millor que una cervesa Moritz, la cervesa de la volta, per compartir davant de tots vosaltres, tots i totes vosaltres, la seva victòria. Sembla que li han d'obrir encara l'ampolla, per això trigarem uns momentets. No són obra fàcil aquestes tapes. Doncs ara sí, ja tenim preparat Marin van der Mark per fer el brindis amb la cervesa a la volta. El Brindis Moritz, endavant Marin, que competeix amb tots i totes vosaltres aquest grup de Moritz per celebrar la seva brillantíssima victòria aquí al carrer de Príncep de Viana de la capital del Sèria. Doncs fins aquí els trofeus que ha rebut el guanyador de l'etapa. Passem a la classificació general individual. Rebrem el líder, absolutament consolidat després d'aquestes dues primeres etapes d'alta muntanya. Sol·licitem la presència al podi del senyor Aleix Villatoro, director del Consell Català de l'Esport, per rebre el líder de la classificació general individual Mallot Turisme Catalunya, Tadej Pogačar! Moltes gràcies. Passem a un altre mallot. Classificació de la regularitat, mallot de Loteries de Catalunya. Sol·licitem la presència al podi del senyor Jordi Gaia, assessor de relacions amb entitats i associacions de la Diputació de Lleida, per rebre el líder de la classificació de la regularitat, mallot de Loteries de Catalunya, defensa dels interessos de la UAE Emirates, i ell es diu Tadej Pogačar! Nascut a Klanec, a Slovenia, fa 25 anys, ve de guanyar l'Estrada Bianca, ve de guanyar les dues primeres etapes d'alta muntanya a la volta, en el camí de la seva preparació de cara al Tour, que és el seu gran objectiu a la muntanya, Mallot Irio. Sol·licitem la presència del senyor Jackson Quiñones, regidor d'Esports de l'Ajuntament de Lleida, i a més va ser un atleta d'elit quan més jove, perquè encara és jove, practicava l'atletisme, per rebre el Mallot Irio de la classificació del Premi a la Muntanya. Endevineu qui és? Tadej Pogačar! Va, doncs,
quatre classificacions amb mallot acreditatiu. Passem a la classificació del millor jove, mallot Vera. Sol·licitem la presència al podi del senyor Aleix Soler, director tècnic d'infraestructura de Vera, per rebre el líder d'aquesta classificació, que és Francesc, milita a les files de la Grupama FDG i que es diu Lenny Martínez! Ho ha fet molt bé en aquestes dues etapes d'alta muntanya, arribant entre els primers. Lenny Martínez, tant a Baiter 2000 com ahir a Portainé, és un bon escalador, ho ha demostrat sobradament. Passem al trofeu finisher, el corredor més combatiu. Sol·licitem la presència al podi de la senyora Maria Trilla, cap del Servei Territorial de Trànsit de Lleida, per acompanyar el guanyador del trofeu finisher. Ha estat el més combatiu en aquesta quarta etapa a la volta, ha escapat des de ben aviat el corredor navarrès de Pamplona, Urco Berrade! Que a més va estar present a la presentació de la volta, a l'acte de presentació de la volta que es va fer dues setmanes abans que comencés la ronda catalana. Fins aquí el capítol estrictament esportiu. Passem al lliurament de quadres oficials de la volta 2024. Sol·licitem la presència al podi del senyor Rubén Peris, director general de la Volta Ciclista a Catalunya, per fer lliurament del quadre oficial de la Volta, el senyor Fèlix de Rosa Piqué, alcalde de Lleida. Que 13 anys després acull un final d'etapa, en aquest cas de la Volta Ciclista a Catalunya. Estem molt contents d'haver tornat a Lleida després que la vam visitar amb aquella victòria que arrossàvem anteriorment de Sola Parisien, a prop d'aquí, al davant de la llotja, a l'avinguda de Tortosa. Sol·licitem tot seguit la presència al podi del senyor Aleix Villatoro, director del Consell Català de l'Esport, per rebre el seu torn de mans del senyor Rubén Peris. El quadre oficial de la Volta 2024, la 113a edició, que és obra del dibuixant, il·lustrador i artista barceloní Òscar Roca. I tot seguit demanem la presència també al podi del senyor Òscar Martínez, diputat d'Esports a la Diputació de Lleida, per rebre també el quadre oficial de la 113a edició de la Volta. Moltes gràcies. Tot seguit sol·licitem la presència de la senyora Maria Trilla, cap del Servei Territorial de Trànsit de Lleida, que rebrà així mateix el quadre oficial de la Volta i l'agraïment per la seva confiança, per la seva col·laboració amb aquesta 113a edició de la Volta Ciclista de Catalunya. Com diem, 11 anys després ha tornat a la capital del Segrià, que no podia quedar fora de l'itinerari de la Volta durant més temps. Doncs fins aquí aquest acte protocolari que dona per acabada aquesta emocionant arribada de la quarta etapa. Recordeu, demà 5a etapa entre Altafulla a les Terres de Tarragona, arribada a Viladecans de Style Outlets, en una jornada amb només dues dificultats orogràfiques puntuables pel camí, que serà el Coll de les Ventoses, de segona categoria, al quilòmetre 65, i també ja els darrers quilòmetres a l'alt de la Creu de la Gall, de segona categoria també, el cim del qual estarà situat a 30 quilòmetres de meta, per tant, força lluny, perquè demà els homes ràpids tinguin una segona oportunitat consecutiva d'aconseguir la victòria. Avui ho ha assolit aquest corredor del EF Education, Marin Vandenberg, aquí a Lleida, i
i demà, doncs, sembla una altra jornada.